El passat dimarts, 6 de novembre, va començar el judici de l'atac al vaixell Mavi Màrbara portat a terme per diferents comandaments israelians el passat 31 de maig de 2010. El tribunal està jutjant els 5 màxims responsables d'aquest atac que es va produir sobre població civil en aigües internacionals del Mediterrani, que va assassinar a 9 activistes. L'embarcació aquesta formava part de la primera flotilla de la llibertat. Tots i totes varen ser testimonis de l'atac israelià al vaixell Mavi Màrmara durant la matinada del 31 de maig de 2010, quan l'exèrcit israelià va abordar la nau en aigües internacionals. Hi viatjaven 589 civils de 36 països, dels quals 9 van resultar morts, un en coma i més de 50 ferits de diversa gravetat. El Mavi Màrmara va ser un dels 6 vaixells que conformaven la primera flotilla de la llibertat. So I was on the Challenger 1 boat and I witnessed what happened on the Mavi Marmara. I saw the boats, the Israeli boats coming up and firing into the Mavi Marmara, and our boat was also attacked. L'alt tribunal penal d'Istanbul la setmana passada va començar a jutjar a 5 alts oficials militars israelians. En total, 490 persones de 37 nacionalitats que van participar a la primera flotilla de la llibertat i els familiars dels 9 passatgers assassinats són els denunciants en el cas. Entre els imputats estan l'excap de l'Estat Major de les Forces de Defensa Israelianes, general Gabi Ashkenazi, el vicecomandant de les Forces Navals, almirall Eliezer Marom, el cap de l'intel·ligència militar israeliana, general Amos Yadlin, el director de les Forces d'Intel·ligència de l'Aire, general Aviashi Levi, i el cap de les Forces de Defensa Israelianes del Comandament del Sud, general Aluf Tal Russo. Tots estan sent jutjats com a sospitosos fugitius. I hope that this trial will start a process that will make Israel taken to court, in the international court, in the national, different national courts, for the crime it does. I hope it is a start of a process that will stop Israeli impunity in for the law, in for the international law. All the activists that we were in there, we are asking for justice for the victims, for the people who die, and we are asking justice at the end for the people who is living in Palestine and who is living what we live in this boat during 3 days, maybe they live it every day in their life. Homicidi intencionat, detenció arbitrària, tortura, furt qualificat, confiscació de béns i danys a la propietat. Aquestes són algunes de les acusacions a les quals s'enfronten els responsables de l'atac al Mavi Màrmara. Després de 2 anys, Turquia vol fer justícia universal. First of all, it's for us really important to gather for a trial against war crime and the crime against humanity committed by some Israeli commander and some Israeli member of the army. Because in Europe, no procedure, no suing from the prosecutor arrived to a trial. So we have to begin now, and it's a good idea to begin with Turkey. After that, we can wait perhaps some initiative from the IEC prosecutor. Les primeres sessions del judici dels fets ocorreguts durant el maig de 2010 al Mavi Màrmara van començar el dimarts 6 de novembre al Palau de Justícia Çağlayan a Istanbul. Fora del jutjat, centenars de persones es manifestaven demanant justícia. Les audiències van concloure divendres 9 de novembre. El tribunal ha decidit ajornar el judici fins al proper 21 de febrer de 2013. Si els acusats són declarats culpables, Turquia podrà sol·licitar a l'Interpol la seva detenció per a ser engarjolats. Això podria significar el principi de la fi de la impunitat de l'actual govern israelià.